Ara fa 25 anys, a Andorra encara no hi havia molt bones infraestructures, de manera que cada cap de setmana es formaven llargues cues de vehicles tant per entrar com per sortir. Fora de l'eix principal, la carretera estava molt més descongestionada, com per exemple per pujar al poblet d'Arinsal, que ja llavors estava en un accelerat procés d'urbanització. De la part superior del poble sortia un telecadira de 2 places per pujar a la que diríem és la base pròpiament de l'estació, situada a la ratlla dels 2.000 metres d'altitud. L'estació d'Arinsal va estar fundada l'any 72 i es podia accedir a l'estació només amb un telecadira. A partir de l'any 85 es va fer la carretera, de manera que hi ha 2 accessos a l'estació d'esquí d'Arinsal, i a l'any 93 va passar a ser propietat del Comú de la Massana. A partir de llavors es varen modernitzar ràpidament les instal·lacions. Tot i així, la temporada 96-97, Arinsal només disposava d'un telecadira desembregable de 4 places i altres 2 de 2 places. La resta de remuntadors eren telesquís que es distribuïen al llarg de la Gran Canal, per on hi ha la majoria de pistes. Cal tenir present que llavors no hi havia ni el telecabina que pujava del poble d'Arinsal ni el que venia de Pal, construït l'any 2001. El preu del forfait de l'estació d'Arinsal en caps de setmana és 3.000 pessetes. Amb aquest preu s'ofereix la possibilitat de poder pujar tots els remuntadors de l'estació d'Arinsal i inclús també de l'estació de Pal. El mateix forfait serveix per les dues estacions. Ja en aquella època, l'estació estava apostant molt fort pel que posteriorment seria un dels snowparks més reconeguts dels Pirineus. Aquest any hem fet una petita inversió, que és el half pipe, que és acondicionar un tros de muntanya o de pista per la gent que fa snowboard, perquè ells puguin fer la seva modalitat dintre d'una pista condicionada per les seves condicions. També és d'aquella època la internacionalització de l'estació amb esquiadors provinents de tot el món, des de nòrdics a sud-africans. Bona mostra d'això és el gran ambient nocturn que ja fa 25 anys es respirava als diversos pubs del poble. El que ja no recordàvem són les aspiracions d'ampliació del domini esquiable que tenien previst. Bé, a llarg termini hi ha la unió amb Pal i després l'explotació de la Vall de Coma Pedrosa, que aniríem al pic més alt d'Andorra, que és 2.946 metres, la qual cosa significa que la instal·lació seria la més alta del Pirineu català. Ens acomiadem, com sempre, d'aquest breu resum de l'estació d'Arinsal d'ara fa 25 anys amb imatges dels monitors de l'escola d'esquí.